Per què tu també parles de marca personal? Després de l'episodi de la setmana passada, un amic em va exclamar: tu també has caigut en aquest llenguatge. No ho suporto, això de marca personal del professorat. La feina de mestre és vocacional. Em sembla que va aconseguir sintetitzar un punt de vista molt comú i que no cal que hi abundi més perquè entenguem el plantejament. És possible que vosaltres també el tingueu, o com a mínim que l'hàgiu sentit d'algú altre. El professor o la professora el que ha de fer és preocupar-se d'educar els seus alumnes, transmetre'ls d'una banda el coneixement que se'ls hi ha encomanat i d'una altra orientar-los perquè madurin, siguin autònoms, lliures, perquè s'adaptin a un món global canviant i bla, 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 bla. Si en canvi és la primera vegada que sentiu això d'aplicar el terme marca personal als docents, comprenc que tot allò nou d'entrada pugui causar estranyesa. Marca personal. Però això no és una cosa de futbolistes vanidosos com Cristiano Ronaldo? Ara que ja no és al Madrid puc posar aquest exemple sense ofendre ningú. Excusatemi però, cari amici italiani juventini. No us agrada parlar de marca personal? Les paraules no són l'important. Canvieu per reputació. No és exactament el mateix, però em serveix. Defensaríeu que un professor o una professora no hagi de preocupar-se de tenir una bona reputació? Jo m'he trobat més d'un cop amb algun professor que m'ha dit: el que pensin de mi els meus alumnes m'importa un rave. Aquesta actitud no és gaire intel·ligent. En realitat sí que li importa més del que manifesta. Tots som conscients que quan una mestra o un mestre no té autoritat, li costa molt més mantenir l'ordre a l'aula i les seves decisions són fàcilment qüestionades per l'alumnat o per les famílies. Si posa deures, en posa massa. Si no en posa, és que no sap fer treballar. En canvi, he vist una professora veterana omplir de treball al cap de setmana dels nens i els pares feliços. Una amiga portava 9 anys de professora de secundària en un centre. Els alumnes ja la coneixien. No havia d'alçar la veu. En tenia prou amb un gest perquè aquell que estava xerrant callés. Però va haver de canviar de ciutat i, per tant, també de centre. Quan va arribar al nou institut, no li va estranyar en començar el curs que els estudiants tractessin d'aprovar-la, per veure fins a on podien arribar. El que li va estranyar és que, partint de zero, li era molt més difícil aconseguir que hi hagués silenci i que estiguessin atents. No li valien els recursos que abans eren tan eficaços. Fins i tot en les converses d'orientació, notava que els nois i les noies no confiaven en ella com en l'altre centre. Havia de tornar a començar a projectar la seva marca personal. Per tant, és ben clar que ens convé preocupar-nos de tenir una bona marca personal si volem fer eficaç la nostra activitat docent. Ja sé que l'inconvenient principal és que es tendeix a entendre aquesta preocupació com un egoisme. Estàs dient que ens hem de preocupar de quedar bé, de figurar, de ser apreciat pels alumnes, que ens valorin, que ens estimin. Encara que no considereu que siguin preocupacions il·legítimes, no és aquest l'objectiu en absolut. Si us fixeu en la definició que vaig donar de marca personal la setmana passada, el reflex en el teu alumnat de la teva identitat a través de la teva conducta coherent amb aquesta. El que en darrer terme importa és el reflex, el bé que pots fer. És inevitable que ens ho diguin els altres. Tots ho fem per pura necessitat. Des del primer moment que entrem en contacte amb una persona, ens convé saber si hi podem confiar o no. Imagineu si no ens ho diuen els alumnes i les seves famílies. Els professors i les professores són públics, amb un públic petit, però intensíssim, i ens observen en tot moment. Quan generem confiança, allò que diem i sobretot allò que fem, els influeix tant. Per això m'agrada dir que som influencers. Hi ha algú que pugui dir que té més influència que nosaltres? Si et converteixes en una persona agradable, pròxima, respectada en l'escola, obtindràs 3 avantatges. D'una banda, la teva labor educativa estarà més reputada i, per tant, tindrà més reconeixement i autoritat. Això no et beneficiarà només a tu, sinó al professorat com a col·lectiu, perquè el prestigi de la nostra escola és la suma de les nostres reputacions personals. I, sobretot, estaràs fent una labor educativa més eficaç. Només per aquest darrer motiu ja paga la pena, oi? Com expressa bé Jordi Cullell, tenim marca perquè existeixen els altres.